Tomato Assassin! No ho entenc. Tu ja hauries de ser mort. Ja veig! Tu ets qui ha destruït el poblat veí, pobre de merda! No vas gaire equivocat. Un moment. Tens cames? Sí, i aquesta és la primera de les sorpreses! Ara ets com els altres. Creus que tots som tan dèbils? Per alguna raó us hem eliminat! Desgraciat! Què merda ets tu?